cita per a presentar un poc les propostes i llançar algunes de les propostes que considerem més interessants per a aquesta campanya. Jo ens parlarà un poc de les propostes de la coalició Compromís i nosaltres ens dedicarem un poc a parlar de l'àmbit local, que som els candidats d'aquí del poble. Jo dic Enric Morera. Bueno, bon dia. Jo he vingut a recolzar una proposta que em sembla fonamental. La prioritat del Compromís i del bloc d'aquesta campanya electoral és l'ocupació, és el treball. Nosaltres tenim un programa de govern que presentarem demà a la ciutat de València, un programa que té com a objectiu la creació immediata de 50.000 llocs de treball. Considerem que això és un objectiu factible en pocs mesos si encetem un nou camí d'economia productiva i no recreativa, un camí d'economia social i no especulativa, un model d'economia verda a través de l'energia, de l'agricultura i creació de llocs de treball en l'àmbit cultural. Considerem que nosaltres som un poble amb un potencial cultural enorme i aquesta cultura s'expressa bàsicament en Xàtiva a través del seu important patrimoni. Considerem que Xàtiva és una capital emblemàtica no només per als valencians sinó per al conjunt de la humanitat i per tant crec que s'han fet pocs esforços per situar a Xàtiva en el mapa, situar-la en un context de la seva potència com a ser la seu d'on van néixer dos papes i aquesta comarca on van néixer dos papes i aquest potencial l'hem de cuidar. És inimaginable que Xàtiva no tinga una ruta dels Borges. Que hem de fer un valor afegit a lo que és la dinàmica turística, hem de pensar que el sector turístic ocupa el 13% de la població valenciana i considerem que Xàtiva ha de ser encara més, perquè ho és, perquè té aquest potencial, una ciutat on, a través del seu important patrimoni i el seu important llegat cultural, siga un viver d'ocupació, de riquesa, a través del seu patrimoni cultural, artístic, ambiental, per què no dir-ho, i per tant el nostre compromís és donar suport a aquelles postures propostes en positiu que isquen des de l'àmbit municipal. Estem capacitats per a governar, no només a Xàtiva sinó al conjunt del país i considerem que ho podem fer bé. Ho hem demostrat allà on governem, que els ajuntaments han de ser un motor de l'activitat econòmica, ajudar als emprenedors, ajudar a la gent que crea riquesa, ajudar al comerç de ciutat, al comerç local, ajudar a la gent que arrisca. I des del nou govern de la Generalitat nosaltres ajudarem a l'economia productiva, a la gent que crea ocupació i que crea riquesa. I per tant, tenim una proposta estrella que nosaltres farem nostra i és convertir a Xàtiva en la capital patrimoni de la humanitat, perquè s'ho mereix, perquè té aquest potencial i considerem que no s'ha fet suficientment en els últims anys per a que això sigui una realitat. Per tant, aquest suport Xàtiva i la costera del seu conjunt el tindrà perquè considerem que hi pot haver un espai de creació d'ocupació molt important. Després, si voleu que concretem alguna coseta més, pues la concretem. I ara, si voleu, passem a la proposta en concret. Bé, la nostra proposta, com ha dit l'Enric, és una proposta a llarg termini i totalment lligada al tema de l'ocupació. Nosaltres volem que Xàtiva sigui patrimoni de la humanitat. I no volem que sigui patrimoni de la humanitat perquè ho diguem nosaltres i sigui una cosa d'avui per a demà, sinó que això necessita d'un esforç conjunt d'un munt de persones per a aconseguir-ho. Es tracta d'una proposta a llarg termini que significa iniciar un camí de treball que pot convertir la nostra ciutat en un referent i sobretot en una... Aquesta és una proposta que nosaltres teníem ja fa temps i que en aquests moments volem llançar com a diguem, la nostra proposta estrella. Per aconseguir que Xàtiva sigui patrimoni de la humanitat, entenem que hi ha de fer política de caràcter transversal en tots els àmbits del nostre ajuntament per a arribar a un moment ser capaços de que aquesta distinció ens siga reconeguda. Així nosaltres pensem que tot això va molt vinculat a totes i cada una de les propostes que s'han fet i que anem fent i que si aconseguim el govern de la nostra ciutat farem encara més, que és aconseguir tindre un nucleàtic digne. Un nucleàtic digne, a més vinculat a lo que és desenvolupar-lo des del punt de vista
de ser un lloc per a viure i també de lo que és un centre ciutat també comercial. Nosaltres pensem que a Xàtiva s'ha perdut grans oportunitats. Ara tenim un centre comercial, que és el centre comercial de Xàtiva, que està a les afores, que és el de la carretera de la Llosa, però nosaltres pensem que Xàtiva es mereix un centre comercial de centre-ciutat. Un centre comercial dins del nucli antic de la nostra ciutat. Això, a més, va unir ineludiblement a la creació de llocs de treball. Això comportaria necessàriament fer el que nosaltres anomenem gerència de centre-ciutat, i aquesta gerència, a més, regularia no solament el comerç i la col·locació de comerços al nucli antic de la nostra ciutat, sinó també ajudaria a la gent que vol viure al nucli antic de la nostra ciutat a viure en unes condicions òptimes i a tindre tots els serveis allí dins. Per a aconseguir totes aquestes coses necessitarem de la col·laboració d'un grup d'experts que analitzen quines són les condicions que Xàtiva ha de reunir per a ser declarada Patrimoni de la Humanitat. És una proposta tan ambiciosa com la que va fer algun dia el Consell Rus dient que volia portar la platja a Xàtiva. És tan ambiciosa com dicha, però real i possible, i a més molt més seriosa. Nosaltres pensem que hi ha que dotar el nucli antic de la nostra ciutat de pàrquings perquè crec que tots coneixeu que nosaltres estem a favor del tancament del nucli antic, però no de la manera en què s'ha fet. Creiem que el nucli antic de la nostra ciutat ha de ser peatonal, perquè això afavorirà, com no, el desenvolupament del patrimoni i al mateix temps la via turística, un altre jaciment d'ocupació que n'hi ha que desenvolupar, i considerem que és imprescindible la rehabilitació total i íntegra del nostre patrimoni cultural i artístic, perquè al mateix temps això també suposarà la creació de llocs de treball. Totes aquestes propostes han anat encaminades i unides a aconseguir un objectiu final i per supost a llarg termini, que és que Xàtiva poguera ser candidata a aconseguir la distinció de Patrimoni de la Humanitat. Implica, com he dit al principi, és una proposta evidentment molt transversal. Nosaltres creiem també que hi ha que canviar el tipus d'urbanisme que s'ha fet a la nostra ciutat. Xàtiva ha crescut cap a fora i creiem que ha arribat el moment de créixer cap a dins. Per això nosaltres tenim un compromís de que tot aquest creixement que s'ha fet cap a fora, de generar polítiques que facin que la ciutat creixi cap a dins. Això suposarà invertir novament en urbanisme, en recuperació d'immobles, en recuperació de patrimoni, i això també és un jaciment d'ocupació. Això també crea ocupació que necessita la nostra ciutat. Ja no vinculat a fer noves finques i que la ciutat creixi cap a fora, sinó que la ciutat creixi cap a dins. Això implicarà també una nova visió de l'urbanisme de la nostra ciutat, implicarà també una nova visió del turisme, una nova visió de l'economia i, en definitiva, una sèrie de propostes que tindran un objectiu comú, però que durant el camí de creació generaran una gran quantitat de llocs de treball. Una gran quantitat de llocs de treball, per suposat, estables i no el model econòmic que ha estat creant el PP durant els últims 16 anys que governa tant a la nostra ciutat com a la Generalitat Valenciana. I aquesta és un poc, diguem, la idea nostra o la nostra proposta que volem fer arribar a tota la ciutadania, perquè a més és una proposta que necessita de la implicació tant del sector privat com del sector públic. Del sector privat perquè necessitem comptar amb totes aquelles empreses tant dedicades a la construcció com a la rehabilitació, com al turisme, i al mateix temps també necessitem, i ahí és la nostra aposta forta, evidentment, necessitem comptar amb les administracions públiques, necessitem, per tant, que l'Ajuntament prenga una decisió valenta i decidida a favor de la recuperació del nucli antic de la nostra ciutat, i evidentment comptarem amb el recolzament, com ha dit Enric, de la coalició, del nostre partit i dels nostres representants a les Corts Valencianes. I tot això ens ha fet que siguem conscients de que la nostra actuació ha de ser, evidentment, de compromís amb Xàtiva. I això és un poc les línies generals de la nostra proposta, per si voleu aprofundir-la o saber alguna cosa més, que és en línia general. Jo acabaria aquí la meva intervenció, falta que vosaltres
preguntem. Tenéis més o menys per a desenvolupar tot això, com es siguen els passos que s'haurien de seguir per a poder arribar? Doncs mira, nosaltres pensem que fonamentalment hem d'acabar el pla especial democràtic. El pla especial democràtic porta en marxa, crec que fent algunes xicotetes coses, uns 8 anys. La proposta de pla especial del nucli antic serà el 2000. En aquests moments, qualsevol obra o actuació que se fa al nucli antic de la nostra ciutat, com tots sabeu, necessita una autorització prèvia de la Direcció General de Patrimoni, perquè no tenim la regulació adequada per a poder prendre aquestes decisions a soles. Per tant, nosaltres pensem, i primer objectiu, acabar el pla especial de nucli antic. Al pla especial de nucli antic li queda apenas un any. Simplement s'ha de dedicar una quantitat que a més està ja pressupostada des de l'any 2009, és una de tantes propostes que estan buides de contingut, perquè està pressupostada però ni estan els diners ni s'han utilitzat. I això seria el primer pas. El primer pas és acabar el pla especial de nucli antic. Després nosaltres el que pensem és reunir-nos en tots els sectors de la ciutat i conèixer les necessitats exactes. Necessitem, abans de tindre tancat el nucli antic i haver-lo declarat peatonal, necessitem tindre totes les places d'aparcament. Nosaltres pensem que en una legislatura es poden tindre acabat el pla especial del nucli antic, tindre construïts els pàrquings necessaris i tindre clara la peatonalització del nucli antic i la rehabilitació dels diferents monuments que ens queden pendents, que cada vegada són menys. Això en els primers 4 anys. Els segons 4 anys s'han de dedicar ja a vendre la ciutat, a tindre-la en marxa des del punt de vista turístic, que és una cosa que li falta a la nostra ciutat. Perquè Xàtiva, per exemple, té un pla, com conegueu, un pla de dinamització turística que, com tots els plans que s'enceten en la nostra ciutat, sempre comença la casa per la teula. I així n'hi ha un tren, però no estan les rutes turístiques definides, no sabem mai la ciutat a l'exterior. La gent que ve a la nostra ciutat, llevat d'un dia, no pot passar més temps a la nostra ciutat. Se fa tot un poc i nosaltres el que volem és coordinar totes aquestes polítiques. Necessitem almenys que la gent confia en nosaltres durant els propers 8 anys per a dur endavant tot aquest pla. La segona legislatura quan es doni l'impuls definitiu. Tenim la base ja del conjunt patrimoni artístic i la segona seria quan ja te poses a treballar per a vendre-lo, per a obtindre això. Jo, a veure, hem guanyat 2 anys seguits la manera d'or, no? Per dir una de les ciutats més netes, i qualsevol que passeja pel nucli antic de la nostra ciutat sap que això està comprat, perquè això no es nota. És una ciutat on no n'hi ha papereres. Realment el que no pots dir és un patrimoni magnífic, és cert, és un patrimoni magnífic, però no se donen a Xàtiva les condicions necessàries per a voler optar a aquesta distinció. N'hi ha una sèrie de punts negres encara al nucli antic de la nostra ciutat que ni estan solucionats ni hi ha voluntat de resoldre i que nosaltres pensem que és imprescindible tindre-los resolts abans de poder vendre la ciutat de Xàtiva, no? I estic referint-me concretament al tram, per exemple, que n'hi ha entre la placeta Sant Jordi o placeta de la Galera, el carrer Vera i la placeta Roca i el carrer Santes i Ànimes. I ahir n'hi ha una situació respecte de la qual l'Ajuntament actual o l'equip de govern del PP no ha pres ninguna solució, que nosaltres considerem que en la situació actual en la que es troba no es pot vendre Xàtiva turísticament ni econòmicament, mentre aquest nucli seguisca en les condicions tan lamentables en què es troba de brutícia i d'inseguretat que es viuen en les zones. I això es pot resoldre relativament prompte, però n'hi ha que tindre un tot resolt abans d'intentar vendre la ciutat per a obtindre aquesta distinció. I les 4 primers anys creu que es podrà tindre... Sí. Nosaltres pensem que en els 4 primers anys de legislatura es pot fer perquè moltes coses estan a mites. El que passa és que hi ha altres coses, són coses d'aixes que no es veu i a tot no li agraden perquè no tenen venda directa, no serveixen per a posar-se medalles i crec que són inversions relativament barates i a més tenen molta ocupació.
podria fer, no sé, per exemple, a través de la rehabilitació del patrimoni, contacte amb l'ICS, un contacte amb el Ministeri de Foment per promoció de vivenda pública o promoció de vivenda que pugui rehabilitar edificis antics, o com es faria, perquè clar, si s'ha combinat privat i públic... Jo crec que ahir, per exemple, n'hi ha dues opcions que nosaltres realment hem defensat en moltíssimes ocasions. N'hi ha dos tipus de persones o dos tipus de propietaris en el nucli antic. N'hi ha molta gent que li agradaria viure al nucli antic de la nostra ciutat, però els preus de les cases són astronòmics. I a banda de després t'has de rehabilitar aquesta casa, seguint uns paràmetres. Mentre no estigui el pla especial del nucli antic, a més això suposa retard. Per tant, jo crec que el primer punt és acabar aquest pla. I després n'hi ha dues opcions. Una, el que especula en les cases del nucli antic i el que viu allí. Per tant, a la gent que viu se li ha de donar facilitats per a recuperar el seu propi patrimoni, és a dir, a través de línies de subvencions i demés, perquè no és fàcil, no és el mateix perquè la reforma d'un habitatge així d'arreglar-te la façana d'un edifici de la part nova que arreglar la façana d'un edifici en el nucli antic. Per tant, creiem que a aquesta gent hi ha que donar-los ajudes, línies de subvenció i no quedar-nos en el tema de pintar la façana, sinó anar més enllà. A través de qualsevol administració, sobretot de l'administració local i de l'administració autonòmica, s'han de donar una sèrie d'ajudes per a que aquestes rehabilitacions siguin reals i possibles. I després, n'hi haurà que obligar a alguns propietaris que no viuen al nucli antic a bé arreglar les cases o bé, d'alguna manera, si existeixen ordenances municipals que s'han incomplit. Nosaltres pensem que a aquests propietaris hi hauria que obligar-los en una sèrie de terminis a arreglar aquestes cases del nucli antic i al mateix temps això el que provocaria és una baixada de preus considerable per a qui no vulgui arreglar aquestes cases i, evidentment, el que no vulgui arreglar-les hi haurà de vendre. O sigui, n'hi ha que ajudar a aquella gent que sí vulgui viure allí, que sí vulgui arreglar les cases i al mateix temps a qui ha estat utilitzant durant molts anys per a especular cases en el nucli antic, el que n'hi haurà que aplicar les ordenances. Sí, apretar molt més, no sé. Per exemple, aplicar les ordenances, no hi ha que inventar res, les ordenances... No hi ha res, sobretot les ordenances poden hacer un xicolet. Però, claro, això la qüestió que en cada moment i així han passat els límits imprescindibles perquè això es converteix en una confecció o que no acabem de localitzar. Exacte. Si havia de ser estrictes en això, per a que puguem... I diferenciant tota aquella gent que per problemes econòmics o que té problemes econòmics per fer una inversió gran, perquè com he dit no és el mateix invertir dalt que invertir baix, així és tot molt més senzill, molt més barat, la manera de les intervencions són molt més ràpides. I tot això creiem nosaltres que s'ha de fer a través de línies de subvenció, evident, a través de les administracions públiques i afavorint que la gent es posi a viure. Per a que la gent visca allí, també ha de tenir una sèrie de serveis que ara no té. Que és el que comentàvem un poc del centre comercial de Xàtiva. Un centre comercial dins de la ciutat de Xàtiva. Perquè no munta cap empresa, perquè ningú comerç, els comerços estan anant-se'n dins de la nostra ciutat. Doncs és evident, perquè no n'hi ha per aparcar, perquè avui en dia a ningú li s'ocorreria muntar un comerç o una botiga de roba en el carrer Correteria i molt més un poc més amunt. I d'això estan les administracions públiques per a resoldre totes aquestes coses i per a fer que això sigui una zona també habitable i visitable, no solament perquè al final ja anem a fer, tampoc podem tindre el nucli antic en la extensió que té, perquè estem parlant d'un nucli antic enorme, no podem tindre-lo com un museu, no, allí viu gent, i ha de tindre servei. La gent jove ha deixat de viure perquè allí no arriba la fibra òptica, no poden tindre connexions a internet, clar, la gent jove prefereix viure així en un pis i no viure allí dalt, per el gran cost que li suposa. Totes aquestes qüestions són relativament senzilles. Tots els que vivim a Xàtiva sabem que han obert molts carrers del nucli antic 15 vegades. És cert que cada vegada que obres un carrer del nucli antic has de fer les cases arqueològiques, però per això, una vegada que l'obrigues, fas tot i fas una altra cosa que ja proposàvem en el nostre programa de l'any 2000, que l'hem proposat en el 2003 i el 2007 i sempre estan fent nosaltres que són les garanties de servei.
tu no has d'obrir cada vegada els carrers del nucli antic. Has de dotar-los d'una sèrie d'infraestructures que te permeten adaptar-te a les noves tecnologies. Tot això es pot fer en els propers 4 anys, si es vol i no costa tant, econòmicament parlant. I això generaria moltíssima ocupació. S'ajudaria igual que els veïns a recuperar les cases o els comerciants en bonificacions fiscals. És evident, perquè clar, el centre comercial que es va muntar allà fora de la ciutat, al final, què ha beneficiat als comerciants d'iniciativa? En absolutament res els ha perjudicat. Aquí la gent està acostumbrada a passejar i a comprar. Aquí ha vingut gent a comprar no solament de la comarca de Costera, sinó de comarques veïnes, i inclús de comarques prou allunyades, ha vingut la gent a comprar a Xàtiva de sempre. Al final, si tu fas una política que consisteix en zones blaves, no apartaments, al final la gent, evidentment, li resulta més còmode anar al centre comercial de fora o anar inclús a Carcaixent, que li resulta més còmode. Nosaltres pensem que n'hi ha que potenciar i bonificar tota aquella gent que vulgui posar-se, evidentment, de la veritat cap amunt. I això està tot inventat. Per a recuperar el nucli antic necessitem que molts comerços pugen una altra volta d'art. Inclús cadenes importants de serveis o d'alimentació que poden posar-se d'art. Per què no? Però n'hi ha que donar les condicions i n'hi ha que donar les ajudes necessàries per a que això siga possible. Fer de Xàtiva la Florència valenciana. Això serà l'objectiu. No, però no és la ciutat més italiana que hi ha. És que ahí podem parlar de tot, I a més és una proposta que nosaltres pensem que és molt transversal. El pla de dinamització turística que va fer l'empresa, aquells que van vindre no sé on, que com venien molt lluny feien molts milagres i que va costar, no sé, 30 milions. Jo vaig anar a una reunió i la idea, poner en valor el patrimoni. Això ho han dit gratis, tant d'iniciativa. Mira, és que n'hi ha tècnics en turisme en aquesta ciutat que treballen per a l'Ajuntament. El que no té cap sentit és que tu hagis de fer un pla i que vingues una empresa de fora i dir vostès que com té patrimoni ha de posar en valor el patrimoni. Clar, què han de posar en valor? El patrimoni, no solament el cultural, sinó inclús el natural, perquè molta gent desconeix el patrimoni natural que envolta la ciutat, i inclús espècies que són úniques en el món, però no ven. I clar, molta gent visita Xàtiva i visita molt el castell perquè és el que més impacta, o el que més fàcil accés té també, que no és fàcil passejar per Xàtiva. Sí, grans superfícies comercials n'hi ha en totes les ciutats del món, però Xàtiva és única, i el seu patrimoni és únic. Hi ha que posar això en valor perquè això és una font de riquesa. I al final això tot genera ocupació. I pensem que la denominació Patrimoni de la Humanitat, això comporta que t'has d'obligar a una sèrie de coses. Sí. Això pot ser un element de dinamització de Xàtiva. Sí, ja retroalimenta. Una volta entre en aquest cercle ja és més fàcil obtenir tipologies de finançament i ja està a traure tipus d'inversions. És transversal, com ha dit Cristina. Això té que veure fins i tot en l'agricultura, perquè si tu vols instal·lar dins de Xàtiva una sèrie de comerços vinculats, per exemple, a l'agricultura ecològica, de proximitat, de productes de qualitat, això és un element. Però l'artesania, quan parlem d'artesania no passem l'artesania antiga, sinó n'hi ha artesans del segle XXI increïbles en moltes ciutats que busquen un entorn agradable per a viure. Què han de fer els poders públics? Els poders públics han de crear les condicions per a que això sigui una realitat aquí, amb els sectors productius, amb un objectiu ben dirigit, que és fer de Xàtiva la Florència valenciana. I això remundarà d'una forma molt positiva, molt beneficiosa en aquesta ciutat. Perquè el patrimoni que té Xàtiva no tenen altres ciutats, és únic, però no està ben posicionat en valor. Quan jo parlo de la ruta d'Esborja és inaudit que aquest valor important que és la família valenciana més important que hem tingut en el llarg de la història, ara estan la família Roig, però no crec que arriben els papers de Roma, però la família Borja ha sigut una natalícia d'ací de la comarca i ha tingut en Xàtiva el
el seu lloc més important. La Universitat de València, per exemple, va ser fundada per un Papa Borja. Per què no dins del patrimoni de la humanitat buscar la instal·lació d'una extensió universitària per Xàtiva? Per què no? És a dir, ha de ser un revulsiu perquè a més geogràficament Xàtiva està situada, molt ben situada, ben comunicada i al mateix temps gaudir de totes les condicions per a que aquest projecte sigui una realitat. Desde luego nosotros desde el Govern de la Generalitat, més que grandes saraos o grandes eventos, creiem que això és un element important que mereixeria una gran atenció per part dels poders públics. Nosaltres la tindrem. Hi ha activitats culturals que se poden instal·lar en Xàtiva d'una forma molt significativa. Hi ha bones instal·lacions que costen molts diners de llogar, però hi ha grans creadors en Xàtiva que estan marginats. Tot això configura un entramat humà inclús que tenien les condicions situades per a que aquest objectiu de patrimoni de la humanitat sigui un objectiu aconseguit. Per això requereix organitzar les institucions públiques i l'energia privada per a que això se puga en un pla ben traçat tirar endavant. Nosaltres ho hem fet en altres ciutats on no estem governant, com és Elx. La nostra gent d'Elx és un dels precursors del doble patrimoni de la humanitat que és Elx, del Palmeral i del Misteri. Però ha sigut un revulsiu important per a la dinàmica econòmica i d'Elx. Però Xàtiva no té res que envejar a ningú.